Considerem que la fira és molt important tant pels alumnes com pel professorat. És una fira que apropa els científics als alumnes. Els alumnes poden parlar amb ells directament, poden veure les línies d'investigació que estan fent i realment els hi pot servir molt per definir una mica el seu futur, cap allà on volen anar. El fet de poder tocar material i veure línies d'investigació considero que els ajuda molt a ficar-los al cuc una miqueta de la ciència i això penso que és una oportunitat que normalment no tenen. A la fira l'he trobat molt interessant, sobretot hi ha un apartat molt xulo de realitat virtual i també de fossilitzacions i realment expliquen coses molt interessants i que es poden aprendre molt en un futur, jo crec. Y he tenido la oportunidad de hacer la parte práctica de mi trabajo en el Batch to Lab, que es un programa que te permite hacer la parte práctica de tu trabajo en uno de los laboratorios del Parque Científico de Barcelona. Tú, tu tutor del instituto y tu tutor del Parque Científico, pues vais trabajando conjuntamente, digamos, y como resultado pues sale un trabajo de recerca que la verdad bastante bueno. Bueno, aquesta experiència, com a mínim a mi, el que m'ha permès és mostrar el meu treball de recerca al públic, enorgullir-me d'ell i aprendre encara més del que sabia sobre aquest treball. Abans jo havia fet el treball i havia fet el redactat, però ara diguem que a l'haver-m'ho après per explicar-ho al públic ja m'ho sé a la perfecció, llavors entenc encara més del que entenia abans sobre cada un dels temes. Sens dubte, la fira ajuda a fomentar la vocació científica als estudiants perquè sempre troben un camp que els interessa i que volen estudiar-hi. De fet, després de visitar la fira, moltes vegades amb els estudiants fem una mica de comentari i avaluació de com ha anat i sempre n'hi ha molts que diuen que han trobat una cosa que els interessava per seguir el tema. Sí, la veritat és que sí, que trobo molt interessant poder conèixer diferents espais, ja que fa que tot això sigui molt més dinàmic, perquè tens des de projectes d'enginyeria com més biològics fins a més de temes de medicina, com els medicaments. Home, ha sigut una experiència molt bona, perquè ha ajudat a tot allò que fem en el dia a dia, en el laboratori, tots aquells experiments que entre nosaltres parlem i comentem, poder-los parlar des d'un altre nivell diferent i poder compartir-lo amb tota la resta de la societat. I a mi la veritat el que m'ha agradat és que els científics amb els que hem pogut parlar han expressat conceptes científics d'una manera fàcil perquè nosaltres, que no treballem, no estem habituats a aquest llenguatge, ho puguem entendre més fàcilment. Nosaltres trobem molt interessant explicar què investiguem als alumnes i difondre la nostra recerca. Primera perquè és una de les obligacions que tenim, vull dir, rebem diners públics i una de les condicions és poder transmetre tota la recerca que fem i tot el coneixement que arribi al públic. I segon, el que més ens interessa, o personalment el que més m'agrada, és despertar vocacions científiques. Llavors, si tu expliques la teva recerca a un nivell que ells la puguin entendre, la assumeixen molt més fàcilment i els crida l'atenció i volen saber-ne més.